Ara passaríem doncs al 7è punt de l'ordre del dia, que ja són pregs i preguntes. Començaríem amb els pregs d'Esquerra Republicana. Per tant, les seves regidores, Anabel Moreno, té la paraula. Sí, gràcies. Demanem al govern municipal que anul·li el contracte amb l'empresa informàtica que ha instal·lat el sistema Community. Lamentablement no és funcional i no ens consta que faci la funció per la qual va ser contractat. Donat el context econòmic en el que ens trobem, considerem totalment prescindible aquest servei, que a més no agilitza la feina. Segons ens va dir el regidor, el cost del servei és d'uns 2.000 euros anuals, que es poden emprar en altres coses més útils. Respon el regidor de Promoció Econòmica i Noves Tecnologies, senyor Àlex Acero. Moltes gràcies, senyor alcalde. I abans de donar resposta, voldria donar agraïment públic a tots els regidors i regidores que han modificat el seu telèfon per poder connectar-se mitjançant wifi i permetre'ns gaudir d'un ple lliure d'interferències. Bé, respecte al prec que ens fa el grup d'Esquerra, la resposta li haig de dir que és negativa. No ho farem i li explico les raons. Per a la gent que ens escolta i no sap de què parlem, el programa informàtic al que fa referència al seu prec és una plataforma que uneix en un únic lloc diverses eines que necessitem. Sistema de missatgeria, gestor de tasques i projectes, notícies i informacions corporatives, documents i altres de treball intern de l'Ajuntament. Actualment, les llicències que paguem per programes de Microsoft i les seves renovacions periòdiques totalitzen uns 50.000 euros en llicències i el seu aprofitament encara és sumament baix. La progressiva substitució d'aquests programes per Community suposarà un estalvi important en futures renovacions de llicències. Per tant, hi ha una motivació econòmica. Tenir documents i comunicacions sota una mateixa plataforma permet que de forma automàtica es generi una base de coneixement que permetrà als usuaris, treballadors i tècnics municipals documentar-se de tot el que s'ha tractat sobre un tema determinat. Doncs aquesta búsqueda és impossible de fer-la sobre els correus electrònics de tots els treballadors municipals en cadascun dels seus ordinadors. La informació està dispersa i no es pot aprofitar. Altre dels avantatges del sistema Community és que és una plataforma oberta que permet connectar-ho amb altres aplicatius utilitzats pels tècnics municipals, com per exemple el sistema de gestió d'expedients APSIS, configurant així una arquitectura integrada i eficient que permet prestar millor servei als ciutadans, més eficiència i més productivitat als treballadors i treballadores, més fiabilitat a la gestió dels documents, amb l'estalvi que això suposa tant en productivitat com en aprofitament de recursos, sense considerar l'estalvi final en paper, tòner i l'impacte mediambiental d'aquests residus si podem assolir l'objectiu de zero paper. La seva percepció d'escassa utilitat té a veure amb dos factors. El primer és que s'han de canviar hàbits ineficients en la gestió de la informació d'aquest Ajuntament derivat de l'ús inapropiat de les tecnologies. El canvi d'hàbits ineficients en qualsevol organització sempre són difícils de dur a terme, però d'obligat compliment si es pretén assolir l'excel·lència en la gestió. El segon factor és que l'aprofitament que poden fer els regidors i regidores que no tenen cartera, lògicament, és més baix que el que poden fer aquells amb responsabilitats i en comandament d'equips de treball. Per tant, malgrat la seva percepció, és voluntat d'aquest govern prosseguir amb la implantació progressiva d'aquesta eina de treball. Agraïm, tanmateix, les aportacions fetes en el seu moment des del grup d'iniciativa en el sentit de millorar la usabilitat de l'eina, aportacions que han estat traslladades a l'empresa. Finalment, vull afegir que l'empresa és catalana i de la comarca, la qual cosa facilita l'assistència, compleix els requisits de la Llei de Protecció de Dades i reforça el suport a les nostres empreses que malauradament han de treballar en un entorn molt hostil. Millorar la productivitat dels treballadors municipals mai és una cosa inútil. Moltes gràcies. Molt bé, regidora. Sí, jo el felicito, senyor Acero, perquè acaba de fer una propaganda impressionant d'aquest aplicatiu, que jo, malauradament, estic obligada a fer-lo servir perquè si no, no podria tenir accés a la documentació del ple, però li ratifico que no és útil ni és àgil. De totes maneres, crec que no estem en temps de fer invents i tinc coneixement que s'està pagant aquest import en aquesta empresa per aquest aplicatiu, que torno a dir-li que considero
i potser és una apreciació personal, però pel que sé els meus companys tampoc els hi funciona gaire bé i els treballadors municipals tampoc, crec que és més útil pagar les actualitzacions de l'AutoCAD, que és el programa informàtic que fan servir els arquitectes municipals i que no s'està pagant, s'ha anul·lat la subscripció, que no pas aquest invent que en èpoques de vaques grasses estaria molt bé, però tal com estem doncs, creiem que es podria estalviar, que s'hauria d'estalviar. Molt bé, següent prec, sisplau. Preguem una vegada més que es procedeixi a rentar les cartelleres municipals, doncs moltes d'elles estan en un estat lamentable. Els recordem que hi ha un contracte amb l'empresa de neteja que estipula que periòdicament s'han de rentar les cartelleres. Li recollim el prec. Per tant, proper David Caldeira, sisplau, el seu prec. Bé, gràcies. El primer, el camí per accedir a l'escola Bressol dels Colors, venint del Pla dels Frares, habitualment està ple d'excrements de gos. Demanem que es netegi, que es senyalitzi com a itinerari escolar i que s'hi posin bans informatius per conscienciar els amos dels gossos, que al capdavall són els que manen, que vetllin per els excrements dels seus animals. Molt bé. Intervenció de diversos regidors. Senyor Juanjo Almansa, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Bé, sobre la primera qüestió dels excrements dels gossos, aquest mateix prec, no sé si va ser vostè o algun altre partit polític, ja el va demanar des de fa uns mesos i des de llavors cada dilluns, sí que és una de les coses primeres que fem des de la brigada, és netejar aquest camí per deixar-lo en condicions de cara a primera hora de l'escola. Des d'aquell prec fins ara no hem tingut cap queixa, la primera queixa suposo, no sé si l'he arribat a vostè, suposo que sí per fer aquest prec i mirarem i si ho hem de fer més dies ho farem. I respecte als itineraris escolars, després hi ha preguntes que la regidora de Mobilitat i d'Educació li respondran i recollim el prec. Molt bé. Següent prec, sisplau. Bé, gràcies, regidor. Vam ser nosaltres mateixos, segurament, segur, si ens havien arribat veus de veïns. En tot cas, el següent, demanem que s'arreglin el contenidor trencat que hi ha davant de l'estació. Molt bé. Aquest prec el podem ajuntar amb alguna pregunta després d'iniciativa o consideren que no? No. Vinc, doncs respon el regidor de Medi Ambient, senyor Santi Fontbona. Sí, moltes gràcies. No només prenem nota del prec, sinó dir-li que en principi està previst que l'empresa que ha de fer la reparació vingui aquesta setmana. Només dir-li, també pel seu coneixement, perquè aquest contenidor s'espatlla sovint, del mes de desembre fins ara. Aquesta serà la segona vegada que l'hem de reparar, que cada vegada ens costa al voltant de 600 euros i que els informes que tenim és de vandalisme, d'arrencar gomes i temes de vandalisme. I dir-li que si això no es repara d'un dia per l'altre quan es truca a l'empresa és perquè hem de fer un procés administratiu, com vostè sabrà, de reserva de crèdit, de proposta de despesa, de reserva de crèdit, de trucar, i per tant això sempre tarda, des que es detecta, des que sabem que hi ha l'avaria, doncs es tarda uns dies en poder fer la reparació. Bé, en tot cas... En tot cas, ho comentàvem, era per suggerir, bàsicament perquè quan es va fer el primer plec de la recollida, de la nova recollida selectiva integral a la vila, nosaltres ja vam qüestionar que els contenidors d'emergència, que és el que és això, doncs no els compartíem. De la mateixa manera que si compartíem la recollida selectiva porta a porta a tot el municipi, era per això que ho comentàvem. Entenc que no estem en directe, que no ens està escoltant només nosaltres. Val. Ho està gravant. No, però val. Perfecte. Així, todos firmes que ens graven. Ja estem acostumats als polítics que ens gravin, vull dir, estem tots aquí la mar de contents. Següent prec, sisplau. No, perdó. Per part d'iniciativa, el proper prec, sisplau. Molt bé, gràcies, alcalde. Demanem al govern que pugui facilitar als grups a l'oposició les memòries que han presentat els diferents serveis, àrees, regidories i equipaments municipals relatives al 2012. Hem estat consultant i nosaltres tenim
les memòries de diversos serveis com són les de les juntes de seguretat i de bombers, que nosaltres li podem facilitar ja, i d'alguna altra regidoria o servei que tenim. Però no totes les regidories han fet una memòria, perquè estem preguntant si tenim una obligació de fer memòries. I les memòries les tenim del Servei de Seguretat i de tots els dossiers de la policia, de tot allò que han fet, i de les actuacions dels bombers, i alguna que ja ha sortit de medi ambient, que és el que demà, si volen, ja les tindran a les seves mans. No, per exemple, les que fa referència, precisament la regidora de Governació ens ha fet arribar tant la de la policia com la dels bombers. Vull dir que és d'agrair, però era norma de la casa, no sé si s'ha de trencat o no, o és que no li ha arribat, però normalment totes les regidories, tots els equipaments, tots els serveis, parlo de la biblioteca, parlo del museu, parlo de serveis socials, totes han fet habitualment memòries anuals, i és un treball que recopila i que va molt bé per saber, com el defensor del ciutadà, que ens la presenta públicament, doncs la majoria de serveis i equipaments ho venien fent, no sé si ara s'ha deixat de fer, i crec que és un termòmetre molt bo per saber com estan funcionant els serveis, quines són les demandes dels usuaris. Si no es fa, entenc que no ens ho farà arribar, perquè les que ens esmentava, i amb l'agraïment a la regidora que ja ens ho ha fet arribar, seria suficient, però estaria molt bé. Crec que a febrer de l'any següent cada àmbit d'actuació tingués la seva memòria prevista i feta dels serveis que ha fet. Jo, la veritat, que quan m'ha dit que ho tenia... Jo, amb 10 anys que porto aquí a la casa, no era conscient que féssim memòries per regidories. Me'n recordo, ara m'ha vingut al cap quan m'ha dit usuaris del Calissai, execs de la biblioteca, però per regidories, per regidors, això, la veritat és que jo... No, per regidories, em refereixo a cultura, feia Centre Cultural Calissai, el museu... Per tant, està bé fer el prec, perquè ja vostè tenia la resposta i ens ha com obert una mica que no... Per tant, no que demà tots els tècnics de la casa corresponents els hi farem, si és que ho han fet ja, doncs els hi enviarem tota la documentació. Doncs li agraeixo la resposta. Tornem a demanar al govern que informi públicament al ple de les sentències judicials, qüestions supramunicipals o resolucions que afecten a la nostra vila i que no ho faci de manera aleatòria. Avui hem trobat a faltar, per exemple, que en aquest ordre del dia es doni compte al ple de la resolució emesa per l'OARC referent a la revocació del concurs de la recollida selectiva al terme municipal d'Arenys de Mar. Molt bé, el respon el regidor de Medi Ambient, senyor Santi Fontbona. Sí, bé, aquest és un tema molt jurídic. El govern dona compte i els serveis jurídics donen compte quan en l'àmbit d'una sentència es demana que es doni compte. I en tot cas es dona compte quan hi ha un procediment judicial finalitzat, per dir-ho d'alguna manera, que en tot cas no és el cas concret d'aquesta resolució d'aquest tribunal, d'aquest tribunal únic d'adjudicacions, que no és en aquest cas no és una decisió ferma, perquè l'Ajuntament té la possibilitat de fer-hi accions judicials en contra d'aquesta... està en termini per prendre decisions judicials en contra d'aquesta resolució. De totes maneres, i en tot cas, en el proper ple ho portarem perquè dins de l'ordre del dia del proper ple doncs hi haurà un punt que farà referència a aquest tema i a l'ampliació de la contractació de l'actual servei de recollida. Per tant, en el proper ple hi serà en l'expedient pròpiament. Molt bé, la regidora. Sí, si em permet, hi ha un tema també que és actualitat, que esperar el proper ple quan la resolució s'ha emès, crec que és lògic que la població se l'informi en aquests termes. I quan vostè em diu que encara es pot recórrer, a veure, públicament vostè mateix ha dit que no pensa en el contenciós administratiu, i ho ha dit per ràdio, ho ha dit no sé un mes, però al web municipal també s'ha dit que el govern ha acordat no recórrer per no deixar passar més temps. És a dir, que en tot cas penso que també ha de ser un criteri que s'ha de valorar o prioritzar l'actualitat i la informació que arriba al ciutadà, i n'hi ha que només li arriba a través dels plens municipals. Gràcies. Precisament aquest no és el cas. La resolució va arribar, no me'n recordo quin dia de la setmana, em va arribar a mi a les 5 de la tarda o a les 6,
en el meu mòbil i l'endemà estava feta la comunicació de premsa amb les declaracions. A l'endemà, O sigui, al cap d'unes hores. A més, jo vaig fer les declaracions, crec que van ser a les 10 del matí de l'endemà a Ràdio Orenys. I si no, els de Ràdio Orenys... Però no m'ha entès, jo no he dit això, jo no he dit que no comuniqués, jo he dit que es comuniqués al ple com s'ha fet altres vegades i que no es faci de manera aleatòria. Només he dit això, Sí que ho he entès. Jo li he dit que aquest tema és una qüestió molt jurídica d'aquells temes que han d'anar a comunicació al ple o no. Això entenc que està regulat jurídicament i vostè en diu perquè tothom se n'enteri i jo dic, home, d'aquest tema se'n va enterar tothom a les 10 del matí de l'endemà, quan encara fins i tot no havien fet una valoració tècnica amb els serveis jurídics i amb els serveis de medi ambient. Per tant, ja li vaig dir a la comissió informativa que jo no tinc absolutament cap inconvenient en que això hagués anat en aquest ple, però que sembla que no toca ara, o que si li dic és que tocarà el mes que ve amb tota garantia i seguretat. Molt bé, comencem doncs els torns de preguntes. Abans de tot, els oients de Ràdio Orenys, ara que ja demanar-los disculpes per aquest tall i que ja tornem a estar en directe i ja ens està escoltant tothom novament. Molt bé, ara començaríem les preguntes doncs del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. La primera pregunta, canviarem l'ordre, ja ha quedat la regidora, perquè la regidora Soraya es troba malament, està engripada amb febre fa 5 dies i aniria cap a casa ja. Quines actuacions s'estan duent a terme a la residència municipal en quant a l'ampliació de places? S'està habilitant la planta de dalt per a tal fi? Respon la regidora Soraya Real. Gràcies, bona nit, alcalde, bona nit a tothom. El govern té la intenció de donar-li ús a la tercera planta de la residència. I dic donar-li ús perquè aquesta tercera planta, fins fa uns mesos, només servia de magatzem d'andròmines. En aquest sentit, s'ha demanat als serveis tècnics que facin una valoració per convertir en dormitoris el que fins ara eren trasters i també del cost que suposaria fer-hi obra per adequar-ho. La visita dels nostres tècnics es va efectuar el 25 de gener. Ens agradaria poder-hi fer més habitacions per tal de, com vostè bé diu, ampliar màxim 5 places, passar de 40 a 45. En aquest sentit, des d'Inspecció del Departament de Benestar i Família s'ha donat llum verda al projecte. De totes maneres, i com li deia, haurem d'esperar l'informe tècnic per prendre decisions. Regidora? Sí. Quin és el criteri per a que el nou fotògraf municipal assisteixi a fer fotografies a alguns actes que se celebren al nostre municipi i als altres no? Respon la regidora de Comunicació, senyora Lorena Estrada. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Bé, el criteri del servei de fotografia és els actes que incorporem a petició de cadascun dels serveis i regidories durant la setmana són els que es cobreixen els caps de setmana. Quan cada regidoria ho demana, seran coberts els actes i els que no, no els cobrim en principi perquè no farem nota. Regidora? Bé, doncs llavors, si em pot contestar el regidor del servei que decideix quins actes es cobreixen i quins no? No, perdoni, crec que no ens ha entès. O sigui, cada servei o cada regidoria, durant la setmana, ens han de passar exactament els actes que volen que es cobreixin els caps de setmana, perquè tenim un calendari i aleshores acoplem totes les hores perquè es puguin cobrir. No és que hi hagi un regidor o regidora responsable de dir aquest acte es cobrirà, aquest acte no es cobrirà. Òbviament, hi ha actes que es cobriran sí o sí, per exemple, els de l'any Espriu, en principi, s'han de cobrir tots. Hi ha altres actes que de vegades no s'han seguit i en aquest cas sí que es cobriran si hi ha petició de cada servei o regidoria. Espero que ara sí que ens hagi entès. No, és que ho havia entès perfectament. Torno a fer la pregunta perquè crec que no m'heu contestat. El regidor responsable del servei, per què decideix anar a uns actes i als altres no? Entenc que aquesta pregunta res té a veure amb si es cobreixen o si es fan o no les fotografies, per tant, és una altra pregunta diferent a la que està fent. Crec que no hi ha més.
Més clar no pot ser. O sigui, si el regidor de Cultura ens diu que s'han de cobrir un concert, una exposició i una conferència, doncs el fotògraf hi anirà. Si la regidora d'Educació ens diu que s'ha d'anar al lliurament de premis X o Y, doncs s'anirà. I no hi ha més, tot s'acopla en un calendari i crec que no és tan difícil d'entendre i crec que s'ha contestat a la pregunta i correctament. No, li torno a dir que no s'ha contestat perquè, per exemple, aquest cap de setmana va haver un acte dissabte en el que hi va anar el fotògraf, es van fer fotografies i es van penjar, o divendres, no recordo, es van penjar al web municipal i el dissabte hi va haver un altre i allà no va aparèixer cap fotògraf. Escolti, és que no, jo entenc, a veure, el fotògraf municipal va a tot arreu on se li demana. Escolti, jo que vaig a tot arreu, quasi tot arreu, però no vaig a tot, jo l'he trobat sempre allà, no tan sols a tots els actes, sinó a qualsevol fira que tenim a Arenys cada setmana, el veig fent uns reportatges de tota la fira. Si vostè creu que ha fallat amb algun acte, no sempre tots els actes que es fan en aquest Ajuntament surten per la web municipal. Però és que aquest nou fotògraf està a tots els actes que se'ls demana important. Pot haver algun acte, vostè pot haver anat. Ja està bé que vagi a algun acte, vostè també, però jo no la veig gaire als actes. Vostè, la que no hi va gaire és vostè. És que me fa aquesta pregunta a vostè, que no és una persona que no té cap obligació d'anar als actes. Però aquest fotògraf, que jo el veig a tot arreu, jo el cap de setmana vaig anar a 5 actes, i el vaig veure a tot arreu. Justament devia ser allà on el devia veure. Però clar, la web municipal no fa fotografies de tots els actes que fa. És impossible. No és impossible, no ho hem fet mai. Els més rellevants es fan, però no fem una foto de cada teatre familiar que fem cada diumenge al teatre principal. No sé si vostè hi va anar-hi, però no el van fer, del teatre. Ni no sé si el farà de tot del conte els dijous. Hi ha el conte dels nois i no el fa, no ho hem fet. Però que tots els actes importants del cap de setmana jo l'he vist. Tots els actes importants, segur que no ha anat a tots, però el que se li diu, aquest noi és un manat que els regidors li diuen aquí, aquí i aquí. I en tot cas no serà culpa del fotògraf, sinó del regidor que ha entès que en un acte no hi tenia que anar-hi. Doncs és això el que li estava dient. De totes maneres, deixi'm dir que una vegada més pixa fora de test dient el que ha dit, de si vaig als actes o no. Jo vaig als actes que considero que haig d'anar, que vull anar i que puc anar, perquè tinc una família. Els altres, ja que ho diu, perdoni, no. Em retira la paraula? Perdoni, no li he retirat quan ha dit que pixava de fora de test i amb aquest to. Els altres regidors d'aquest consistori també tenim família i també anem ara i quan estàvem a l'oposició. Per què n'hi ha que no van ni ara ni quan estaven al govern? Segueixi, sisplau. Jo no tinc cap obligació d'anar als actes. En canvi, una persona que està contractada per l'Ajuntament per fer fotografies, sí que n'hauria de tenir d'obligacions. Vostè també cobra per estar a aquest Ajuntament, com a portaveu i com a regidora. I quan estava al govern també ho estava. Per tant, obligacions les mateixes. No tinguem diferent mesura per segons qui. Hi ha gent que de tota la vida va als actes i altres que no. I n'hi ha que no cobren i fan fotos. La vida és així. Següent pregunta. Sí, millor que ho deixem estar perquè, en fi... El passat dia 7 de febrer, fa 2 setmanes, els regidors de l'oposició, juntament amb l'alcalde i membres de l'associació de l'Assemblea Nacional Catalana, vam acordar que la següent setmana s'instal·larien els pals per hissar les estelades per donar compliment a l'acord del ple. Ens pot dir quan s'instal·laran aquests pals i per què no s'ha fet encara tal i com van prometre ni al lloc on es va acordar? Molt bé, hi ha unes preguntes semblants, no sé si de la CUP i d'Iniciativa, o només d'Iniciativa. De la CUP, sisplau, la penúltima pregunta seva, em sembla. Sí. Bé, aquest inici de setmana hem vist amb alegria que s'ha posat el pal per penjar l'estelada a l'entrada marítima de la vila. Una cosa tan senzilla s'ha demorat enormement. La CUP, però, atès que van posar veu al consistori a la moció de l'Assemblea Nacional Catalana, tenim unes preguntes al respecte. La primera és per quin motiu no s'ha instal·lat el pal al lloc suggerit per l'Assemblea Nacional Catalana i la segona és quan s'instal·larà el de l'entrada, diguem-ne, de muntanya. Molt bé. Iniciativa també té una pregunta semblant. Sí,
Aquesta és la d'iniciativa. Ara fa 2 setmanes que es va arribar al consens de la ubicació de les estelades a les entrades d'Arenys, un acord d'altra banda aprovat per majoria d'aquest Ajuntament. El compromís adquirit per l'alcalde a la reunió que va mantenir amb l'Assemblea Nacional Catalana era el d'instal·lar la setmana passada els 2 pals, una a l'entrada d'Arenys per la part alta i l'altra a l'entrada d'Arenys per la Riera, on hi havia abans l'estàtua de la Puntaire. Com sigui que només hem vist el pal instal·lat just a l'altre costat de la Riera, a la part baixa, i de l'altre no en sabem res, preguntem al govern com és que no s'han seguit els acords que es van consensuar a l'esmentada reunió. Bé, ja hem vist que hi ha el pal, l'asta, que hi havia a la plaça dels Països Catalans, que la vam col·locar. La setmana passada se li va donar ordre al regidor de la brigada i per feina primer tenia que ser dijous i al final va ser dilluns a primera hora. La ubicació primera tenia que ser on hi havia abans la plaça de la Puntaire, però que a sobre no hi ha tan sols ciment, sinó que hi ha una sèrie de material que no es pot foradar. Per això la Puntaire, quan hi era de molt de pes, però no es foradava. Per tant, al no poder-se foradar, i la moció que es vam aprovar posava a les entrades del poble, i allà no es podia posar, ho vam posar-ho a l'altre cantó. Sobre l'altra bandera, o l'altre punt on s'ha de posar la bandera, el regidor em va dir que sí que posàvem la bandera de qualitat i que per tant que aquell pal no el podíem posar. Per tant, s'ha encomanat, no per part de l'Ajuntament, un altre pal amb una empresa arenyenca i el posarem quan es pugui al de dalt, quan ens arribi el pal. L'altre ja està col·locat. Per tant, ens hem demorat amb allò que vam dir, que tardaríem una setmana. Jo he informat, m'han estat trucant els de l'associació, sabien dijous que el penjaríem dilluns, quan el vam penjar els hi vam comunicar i els hi vam dir que el de la part de dalt encara no tenia dia perquè l'asta o el pal de la tercera platja el feien servir per posar la bandera de qualitat. Per tant, no hem fet servir aquella bandera. Bé, nosaltres li preguntàvem la data, més que res perquè l'ANC va posar com a condicionant per inaugurar, fent un acte solemne, com pensem que ha de ser, el fet de tenir les entrades de la vila a les 2 estelades, el fet que hi haguessin els 2 pals. Era per això saber la data i així en funció d'això fins i tot podíem informar a la gent que ens escolta el dia que es faria la inauguració. Però en tot cas, bé, quan hi sigui ja informarà l'ANC que al capdavall és la responsable d'aquesta acció. Res, només aclarir una cosa. Jo he llegit a Ràdio Arenys que vostè havia fet unes declaracions que es faria aquest diumenge. Jo no he fet cap declaració. A mi em va dir que jo no he fet cap declaració. Val, d'acord. Següent pregunta. Quin ha estat el cost total de totes les actuacions que s'han realitzat durant els anys 2011, 2012 i el que portem de 2013 a la plaça Mare Paula i al seu entorn? Respon el regidor d'Hisenda, Ramon Vinyes. Moltes gràcies, senyor alcalde. He demanat als serveis econòmics d'aquest Ajuntament que em facin l'estudi i quan el tingui els enviaré per correu. Si els altres grups també ho volen, també els enviaré. El passat ple de juny, aquest grup municipal va demanar que s'urbanitzés o s'arrangés la situació caòtica de la part baixa del rial de les Canalies. Ens pot dir el govern municipal quines actuacions s'han dut a terme? El respon el regidor d'Urbanisme, senyor Santi Fontbona. Sí, moltes gràcies. Primer, com ja hem dit altres vegades, aquesta és un entorn, una zona no recepcionada. I, per tant, les actuacions que hi podem fer són molt escasses. Teòricament no n'hi podem fer cap. Teòricament no hi podríem fer-hi res perquè, com ja he dit alguna vegada, i com tothom entendrà, no podem invertir diners públics amb allò que li correspon pagar en el particular. Malgrat tot, a partir d'una visita que vaig tenir ja fa un mes, una cosa així, i d'algunes instàncies, ens vam comprometre a intentar fer un estudi d'alguns temes més superficials, més de manteniment, més d'ordenació de trànsit, i precisament crec que és divendres que hem concertat allà, en el lloc,
amb una de les persones que ens ha fet aquesta sol·licitud i anirem al regidor de serveis, la regidora de governació i jo mateix per mirar a veure quines situacions d'arranjament, encara que sigui provisional i per intentar evitar algun perill, podem fer, però tinguem clar que les realitats amb les urbanitzacions no recepcionades són les que són i això és una cosa que no podem evitar. El passat dia 18 de febrer es va publicar al BOP l'aprovació del reglament de terrasses i vetlladors. S'ha comunicat aquesta aprovació a cada un dels interessats per tal que puguin presentar al·legacions si ho consideren oportú? Respon el regidor de Promoció Econòmica, Àlex Acero. Gràcies, senyor alcalde. Bé, li responc com a regidor de Promoció Econòmica, tot i que les gestions s'han portat diligentment des de serveis tècnics, els quals han comunicat a cadascun dels titulars dels locals que van sol·licitar terrassa l'any passat l'aprovació dels criteris tècnics per l'any 2013, adjuntant-los còpia dels mateixos i exposant els tràmits que han d'efectuar. Igualment, s'ha penjat la informació i els models d'instàncies al web municipal, entenent que és l'aprovació d'uns criteris tècnics que faciliten una millor claredat a l'hora de l'ordenació de l'espai del domini públic i que encara no s'ha inclòs com a ordenança. Per tant, no s'ha tramitat com a tal i, per tant, no s'ha efectuat el tràmit d'al·legacions. La voluntat municipal és de donar la màxima informació als interessats respecte de les qüestions tècniques a considerar de l'acord, d'acord amb les diferents normatives vigents, seguretat en les instal·lacions, accessibilitat i serveis als locals, llei antitabac i afectació de terrasses, ordenança de sorolls, etc. S'ha comunicat a tothom. Regidora. A veure, el 18 de febrer, és a dir, dilluns, es va publicar al butlletí oficial de la província de Barcelona el reglament de terrasses i vetlladors. M'està dient que no s'ha aprovat o que em vaig equivocar al llegir-ho o és que no he entès la seva resposta. Això una. Després, em diu que ho han comunicat personalment a tots els interessats, tots els que van demanar terrassa l'any passat. Però el què ha comunicat? El reglament o les qüestions tècniques? Bé, en tot cas, per aclarir, ho hem publicat perquè des dels serveis jurídics s'ha cregut convenient que es tenia que publicar. S'ha donat compte, com que precisament no és una ordenança, no hi ha d'haver-hi un tràmit d'exposició pública. El que sí hem intentat donar és la màxima informació a tothom per tots els canals que estan possibles a la nostra mà, amb carta personalitzada a cada una de les persones que l'any passat van sol·licitar això, més enllà de la publicació que hi ha. No és una ordenança, no li hem de donar el tràmit de l'ordenança, li hem de donar, per tant, entenem que han seguit els criteris dels serveis jurídics amb aquest tema i aquí, en tot cas, si hi ha una qüestió que vostè creu que no hem fet bé, ens ho envia i contestarem des dels serveis jurídics quina és la cosa que teníem que haver fet i no hem fet. Però vaja, jo tinc una confiança cega amb els serveis jurídics, amb la seva capacitat i alhora que han atès el criteri polític que els hi vam dir de donar, que aquest sí que va ser un criteri polític, de donar màxima publicitat i informació d'aquest tema a tota la gent que en podia estar interessada. Per tant, un és la publicació, l'altre és la web i l'altre és la carta personalitzada. Es pot fer millor, potser sí, no ho sé. Jo ho sento, però és que el BOP ho posava clarament, és un reglament és una ordenança, no? Bé, en tot cas ja m'ho aclariran. De totes maneres espero, perquè veig que hi ha informacions contradictòries, que s'hagi comunicat personalment als interessats perquè puguin presentar al·legacions a aquest reglament, perquè han de poder presentar al·legacions. Li repeteixo, aquest és el seu criteri que en tot cas no coincideix amb el dels serveis jurídics. Miri, jo no, i el senyor Acero també, perquè hem estat treballant conjuntament aquest tema, ni som juristes, ni ho volem ser-ho, ni ho volem substituir
els juristes que aquest Ajuntament té contractats i amb els que tenim una plena confiança. Però, en tot cas, si vostè creu que es tenia que haver fet d'una altra manera, doncs, escolti, amb molt de gust ens envia un correu, ens diu com ho tindríem que haver fet i, en tot cas, els serveis jurídics ho contestaran si té raó o no té raó i si hem d'esmenar alguna cosa no hi ha cap problema en esmenar-ho. Però, escolti, jo no sóc advocat, ni ho vull ser-ho, ni vull substituir els advocats de la casa, que ja ho fan prou bé. Molt bé, passaríem doncs a les preguntes que fa la CUP. Té la paraula el seu regidor, David Calder. Bé, la primera. Ja fa més d'un any l'equip de govern va anunciar que faria de manera imminent bienal al carrer de la Perera. La CUP ho vam aplaudir, atès que aquest carrer, així com l'ample de l'Església o el de la Torre, per exemple, està dins dels nostres compromisos electorals el fet de fer-los bienals. Com hem dit, ha passat més d'un any i no tenim cap notícia i menys fets al respecte. Per tot això volem saber si s'ha desestimat la intenció de fer bienal a aquest carrer. Respon el regidor d'Urbanisme? No? Jo. Ah, perdó, respon la regidora Belén Quintero. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. No s'ha desestimat de fer-ho per vianants. Està dintre de les actuacions que tenim preparades per l'ampliació del tema dels camins escolars. Bé, i per quan? Ara no. Per ara no. Però està dintre del... Ara la segona, si vol llegir la segona pregunta, també una mica... D'acord, sí, per facilitar, sí, té raó. Bé, la segona. La següent pregunta va lligada amb l'anterior, en el sentit que per la CUP un dels motius de les bienalitzacions, a banda d'una millora qualitativa per qui hi viu, doncs també ho defensem perquè va estretament lligat amb la proposta que tenim d'itineraris escolars. En un ple anterior, després que la policia hagués retirat amb celeritat les senyalitzacions que van fer la CUP i que recordava als conductors que aquell carrer era utilitzat per escolars i que calia no córrer més de 10 km per hora, van preguntar com i quan ho executarien i amb gran ambigüitat se'ns va respondre que ja s'hi treballava. En aquesta ocasió esperem tenir més sort i claretat en les respostes. I les preguntes eren en quin estat està el projecte, si es pensa executar, com i quan es pensa fer, i si s'ha contactat amb entitats implicades com pot ser les AMPAs. Respon la regidora Belén Quintero. Gràcies, senyor alcalde. El projecte està viu totalment i tenim preparades unes actuacions ja per Setmana Santa, com millorar uns pas de peatons, i posarem unes senyalitzacions de no fumar als exteriors de les escoles. Hi ha unes actuacions que farem ara de seguida en Setmana Santa, però hi ha altres també, com pot ser la que vostè parlava de la senyalització de diferents carrers senyalitzats amb camins escolars que es faran de cara al proper curs escolar. És a dir, al setembre mirarem de tenir tot això ja preparat i podem tenir dintre l'actuació del carrer de la Perera, de tenir-ho també com a vianants. També recordar que ho tenim en el pla d'actuació que està contemplat en el 2013, 14 i 15, és a dir, durant tot aquest mandat, si el pressupost ens ho permet, doncs anirem fent cada vegada més coses amb el tema dels camins escolars. Per una altra banda, la regidora d'Educació, Susana Mir, està també en contacte amb les AMPAs i estan informades del tema dels camins escolars. Bé, jo ho preguntava perquè he anat a mirar el pressupost i com que no veia ni com a inversions ni com en la seva regió de governació cap despesa que parlés d'itineraris escolars, per això em preocupava. Però, en tot cas, estem contents des del grup sentir que ja s'hi ha posat fil a l'agulla i que de cara al proper curs la cosa es tira endavant. Ha parlat d'un pas de vianants, exactament de quin estem parlant, perquè és que n'hi ha molts a la vila. És que ara mateix no li sé dir, perquè n'hi ha uns quants que vull canviar, els que siguin més prioritari, però n'hi ha uns quants per poder... De totes maneres, Caldera, jo li demano o li estic invitant que si es vol sentar amb nosaltres, amb mi, amb Susana Mir,
perquè ens digui altres punts que potser ens obre els ulls també en altres situacions que no veiem. Bé, encantat de fer-ho. Ja vam dir que ho havíem fet. Vostè i jo vam estar asseguts fa 2 anys parlant d'aquest tema i, per tant, una altra vegada ens asseiem i juntament amb la regidora Susana Mir, a veure si ho resolem. I un tema que ha comentat, que tampoc no ve a tom aquí, però el tema de posar rètols perquè la gent no fumi en espais, diguem-ne, li recordo, és complex en el sentit que la llei diu que a menys de 100 metres d'un centre educatiu no es pot fumar, per tant el radi és prou ampli. A mi m'està molt bé, en tot cas no soc fumador. En tot cas, jo crec que no es pot posar prohibit fumar, sinó que no fumis. Em sembla... No, nosaltres hem fet la consulta. És que l'altre dia, ahir vam estar discutint al govern sobre el tema aquest. No, és que està bé que ho digui, però ja ho hem estat parlant, vull dir, la llei no contempla això exactament, estem fent una consulta que ens digui exactament si això ho prohibeix la llei o no, ens han dit que no, i el que volem fer és informar, parlem per el que ens han dit els tècnics, és a dir, nosaltres ara mateix fa 2 dies que ho hem estat parlant amb la Susana i amb el tècnic i hem demanat que ens diguin bé si això no està contemplat en la llei. Si no està contemplat, el que volem fer és posar una senyalització, no que prohibeixi, però sí que consciència als pares i a tothom que estigui a la vora de l'escola que no fumi. És més, és això. Deixi'm que intervingui la regidora d'Ensenyament, Infància i Joventut, sisplau. Hola, bon vespre a tothom. No, només comentar això que deia la meva companya Belén Quintero. Ens hem establit un quadre de prioritats amb el tema camins escolars. Hem fet diverses reunions per coordinar diferents actuacions. S'ha revisat el projecte que hi havia des de la Diputació i una mica s'han prioritzat aquestes actuacions. El tema que comentàvem dels cartells per recomanar que no es fumi al voltant de les escoles, jo també tenia com molt conscienciat de que no es podia fumar i l'altre dia la persona, el tècnic, ens ho va ratificar de que no, de que fora de les escoles es podia fumar. Llavors el que faríem des de l'Ajuntament és fer la recomanació de no fumar en aquests espais. Pel que fa també el tema de les AMPAs, se'ls va comentar que entràvem en el projecte i que a més hi demanaríem suport amb segons quines actuacions. Tot i així, això es va comentar, podríem dir, a finals d'any i no s'ha reemprès les converses, però tal com li ha dit la regidora Belén, per Setmana Santa hi haurà unes actuacions previstes que són tema de repintar passos de zebra, de pintades al terra de la recomanació de no anar més de 10 per hora. També hi haurà els cartells aquests informatius, recomanacions de que no es fumi a prop de les escoles i a partir del setembre és on remarcaríem els itineraris escolars i faríem també algun canvi de direcció a fora de les escoles de circulació per poder adaptar i prioritzar aquesta entrada de la infància a les seves escoles. Perfecte. Deixi'm sobre el carrer de la Perera, deixi'm-li dir. Si és que no em farà una moció de censura aquest mandat, hi haurà el carrer de la Perera fet abans que jo plegui d'aquí 2 anys. Això ja li dic jo, si és que no em fan la moció abans, que sempre pot passar aquestes coses. Una, dues, ja veurà que la regidoria d'Urbanisme, que està treballant intensament, hem posat una sèrie de prioritats en el sentit d'aquests bonys famosos que tenim al llarg del municipi. Ja sap que hi ha aquella mena de rotonda que tenim davant de Vall de Gata, Draper, en els Mossos i els bombers, allò s'ha de treure perquè és un perill públic, quan hi passem tots, qui no ho sap és que és el que arreglem ja. La part del Rial Saclavella també, que hi ha aquells bonys davant de les escoles i sobretot s'ha prioritzat aquí. Amb què estem esperant amb el carrer de la Perera? Sàpiga que hem demanat al FEDER uns diners per fer el Rial del Bareu i estem demanant, en el moment que ens digui el Rial del Bareu i tindrem que tenir tancat, i ho tindrem que començar ja faríem el carrer de la Perera, perquè al final del carrer de la Perera es té que connectar amb el Rial del Bareu amb la connexió. Per tant, sobretot, ja que tindrem que tancar el Bareu, doncs farem el tema aquest del carrer de la Perera. El que no tenim clar, com deia, és que sigui peatonal. El que sí tenim clar és segur que serà de direcció invertida, perquè segur que no es quedarà com fins ara o que no tothom té clar que hagi de ser peatonal. Bé, en tot cas, potser no hi haurà moció de censura, però potser tampoc arriben els diners del FEDER, Vull dir que això és com fer un brindis al sol, Sí. O més fàcil. Bé, en tot cas, tanquem-ho aquí. Molt bé. Següent pregunta, sisplau.
Ja fa més d'un any que l'Ajuntament va rebre de la Generalitat la proposta corregida del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el PUM. Vam fer una primera reunió on hi van assistir els tècnics municipals també i ens vam emplaçar a seguir-ne parlant, però de moment no n'hem fet cap més. Atesa la importància que la CUP entén per la Vila d'Arenys, el regidor d'Urbanisme pensa convocar una nova reunió per poder-ne parlar. Sí, aquesta realment és una pregunta interessant i important. En aquests moments l'Ajuntament té el text refós a les seves mans per poder portar a aprovació. I manquen per poder portar a aprovació dos temes referents a recepcions d'urbanitzacions, de dues urbanitzacions, que en el pla general hi consten com a sòl urbà consolidat. Aleshores, fins que no estiguin solucionat i no estiguin fet definitivament aquestes recepcions, doncs no podrem aportar al pla general a aprovació. Per tant, aquest pla general, aquest text refós, contempla totes aquelles prescripcions que va fer en el seu moment la Generalitat de Catalunya el que va ser l'aprovació que havia fet l'Ajuntament. Per tant, jo sempre en el PAM ho tenim, l'aprovació del Pla General dins de l'àmbit d'aquest 2013, jo alguna vegada he sigut més atrevit i he dit dins el primer semestre del 2013. Però entenguin que la feina, diguéssim, de l'Ajuntament, a part d'impulsar que estem treballant colze a colze amb aquestes urbanitzacions i amb altres temes, que és un dels grans problemes que té aquest Ajuntament, que és la recepció d'urbanitzacions, i estem treballant els tècnics sobretot, i per la meva part acompanyant també, però sobretot els tècnics estem treballant perquè això sigui una realitat. Molt bé, gràcies. Ahir vam conèixer per la premsa que es farà una actuació de millora a diferents carrers de la vila, entre els quals hi ha el Rial de Sa Clavella, entre Josep Baral i Anna Maria Ravell. A banda d'aquesta actuació, l'equip de govern té projectades, o en ment, altres actuacions sobre aquest eix, o sigui, sobre el Rial Sa Clavella, on té informació d'alguna proposta? Sobre el Rial de Sa Clavella, l'Ajuntament no té prevista cap més actuació més enllà de redactar un projecte que pugui afectar el pas elevat a l'alçada, diguéssim, de l'Antoni Torrent, aquell pas elevat que està en mal estat i que seria voluntat d'aquest Ajuntament que, si més no, al llarg d'aquest mandat, si més no, tenir un projecte que donés una solució definitiva amb el corresponent geotècnic i topogràfic de tot allò, però si es refereix a una instància que han entrat els veïns, de si l'Ajuntament pensava fer el cobriment, que no sé si es refereix a això, perquè hi ha uns veïns que han entrat una instància, llavors diguem-ho clarament. Vostè sap que en el Pla de Rieres del Maresme, pactat entre la Generalitat de Catalunya i l'Estat espanyol, hi havia l'actuació Rial de Sa Clavella. Aquesta actuació Rial de Sa Clavella, hi ha un projecte tècnic, el tenia que executar la Generalitat de Catalunya i de moment no té intenció de fer-ho. Dic de moment perquè ja portem molts anys que no té intenció de fer-ho. I per tant, vaig contestar als veïns, perquè no m'agrada enganyar ningú, que la Generalitat no té previsió de fer-ho i que l'Ajuntament no té capacitat de fer-ho. No hi ha que no vulguem fer-ho, no té capacitat de fer-ho. El que sí podem fer és el que farem ara, alguns punts conflictius, sobretot que l'asfalt està molt malament a l'entorn de l'escola, amb tota una sèrie de bonys en l'asfalt, allà on hi aparquen cotxes i passen criatures i la gent s'hi entrebanca, doncs intentar solucionar aquesta part, diguéssim, de sobre. I la Generalitat al·lega motius econòmics o motius d'altre? Vostè què li sembla? Ja m'ho imagino. No, però en tot cas penso que... No, però no és un problema de crisi, o sigui, no és un no motivat per la crisi econòmica, és un no perquè la Generalitat de Catalunya en un moment determinat va decidir prou en els plans de Rieres del Maresme. I bé,
l'Estat ha complert en el cas d'Arenys i malauradament la Generalitat no ha complert. Molt bé. Última pregunta per part de la CUP, sisplau. L'equip de govern té constància de si un dels socis que el componen, el PP, ha notificat a la delegació del govern espanyol que a la Casa de la Vila no hi pengem la bandera espanyola. Si fos que sí, què pensa fer al respecte? Miri, no és que tingui constància, sé perfectament, perquè quan va sortir la notícia els vaig portar al meu despatx i els hi vaig dir que no ho han fet. Per tant, tinc constància que no ho han fet, i si em diu, i si fos que sí, què pensa fer, no ho han fet. Però no ho han fet. El dia que ho faci, ja veurem quines mesures hem de prendre o no, però de moment, com que adivino no soc alcalde, doncs no ho han fet, els hi vaig preguntar, o sigui, els vaig sentar i els hi heu fet no, i crec amb la seva paraula, per tant, no hi ha res més a dir, per part meva. Bé, no, senzillament ens guiàvem per informacions periodístiques, probablement o no eren errònies o el temps ja ens ho explicarà. Té la paraula la regidora Belén Quintero. No, jo li dic que a dia d'avui nosaltres no hem fet cap comunicació a delegació de govern, cap denúncia, no hem fet res. Indirectament ja ho estan fent vostè perquè no parlen de lo mateix, vull dir, no paren de parlar de banderes espanyoles, és a dir, el dia que nosaltres fem una comunicació a delegació de govern, tot el consistori ho sabrà i vostès també. A dia d'avui no hem decidit fer cap comunicació de res. Bé, en tot cas, la CUP entenem que la delegació del govern espanyol a Catalunya és una ingerència i, per tant, ja ho hem dit públicament, fins i tot a mitjans locals, el fet que l'alcalde tindrà al nostre costat si realment vol anar fins al final en no haver de penjar ni banderetes grosses ni petites, cap bandera que no sigui la bandera catalana i l'aranyenca. Per tant, bé, només això, l'animo, senyor alcalde, que si algun dia té algun requeriment, aguanti estoicament. Molt bé, moltes gràcies. Comencem amb les preguntes d'iniciativa, les 11 preguntes que queden d'iniciativa. Comença el seu regidor, Josep Anton López, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Hem pogut constatar queixes del veïnat de Pau Costa acompanyades per l'entrada d'instàncies demanant més control policial pel que fa als aparcaments irregulars i la demanda d'habilitar una zona d'aparcaments per als usuaris del supermercat. Preguntem al govern si s'ha dut a terme alguna acció al respecte. Li respon la regidora de Governació, senyora Belén Quintero. Sí, gràcies, senyor alcalde. Sí, hem fet unes actuacions arran de les queixes veïnals per les molèsties que ocasionava els vehicles estacionats indegudament a Pau Costa. Una mica més amunt de l'escorxador, concretament en aquell tram, i donat que s'ha posat una senyalització de control fotogràfic, explico més que res per què s'ha posat aquesta senyalització, perquè detenir el vehicle policial per sancionar encara provocava més molèsties a la circulació i que en la majoria dels casos, en aturar-se el vehicle patrulla, sortien immediatament els clients dels locals públics de la zona per retirar-los i tornar a posar-los al mateix lloc una vegada havia marxat el cotxe policial. Això és el que passava dia a dia i és el que ens havien denunciat els veïns. S'ha optat per denunciar mitjançant fotografia, detenint el vehicle només uns segons, sense perjudicar el trànsit, i així acabar amb la impunitat d'alguns conductors. El dia 14 es va col·locar la senyal d'advertiment d'aquesta nova forma de procedir en aquesta zona. No hem habilitat un aparcament per als usuaris del supermercat, però tanmateix per permetre l'aturada temporada dels clients dels establiments públics i locals comercials de la zona, com dels mateixos veïns, al pàrquing de l'escorxador s'ha fixat un termini per hores, un màxim de 2 hores. Tant jo mateixa com l'alcalde hem rebut una felicitació dels veïns de la zona perquè estaven cansats de suportar. Era un problema que ja portava molt de temps i estaven bastant cansats de no poder sortir dels seus pàrquings, inclús dels clàxons que sonaven cada 2 per 3 per aquest mateix motiu. Aquesta és l'actuació que hem fet en el Pau Costa. Bé, gràcies i espero que els veïns també, tal com ha dit, que estiguin contents amb la solució. Faig la següent pregunta. Al ple del mes de desembre vam preguntar a aquest govern per l'estat de les llambordes de la calçada de la Riera davant de la plaça de l'Església i pel fet que els cotxes quan hi passen fan força soroll i també les van deteriorant encara més. El regidor Fontbona ens va respondre que es preveia fer un manteniment de forma periòdica i que se n'hi faria un de provisional al mes de gener, previ a una solució definitiva. Com sigui que l'estat de deteriorament i de soroll ha anat en augment aquest mes de febrer, preguntem de nou al govern quin calendari s'ha previst d'actuació a l'esmentat indret. Respon el regidor
d'Urbanisme, Sí, senyor Santi Fontbona. primer, no recordo que hagués dit que el mes de gener hi hauria una actuació provisional. Recordo que sí vaig dir és que entenia que hi havia un problema de planteig d'obra amb la solució tècnica que es havia donat en aquest sector, que teníem que buscar una solució definitiva i que en tot cas si calia faríem una solució provisional. Li haig de dir que li dono absolutament tota la raó, el nivell de molèstia i de soroll des de la meva òptica és insostenible, així ho vam traslladar als serveis tècnics, aquest va ser un projecte que no el va fer els serveis tècnics municipals. Hem tingut una reunió amb els redactors del projecte, li estalviaré llegir-li, però en tot cas m'ofereixo el dia que vulguin a passar-los tota la informació. Estem buscant una solució tècnica que és complicada, que no existeix al mercat, perquè estem parlant que hem volgut fer una fórmula peatonal urbana sobre una llosa de la riera que té vibració. Quan la mateixa vibració és la que s'encarrega de destruir, la vibració que té la llosa és la que s'encarrega de destruir els paviments. Per tant, si volem mantenir aquesta característica peatonal en llambordes, s'ha de trobar un producte que s'està treballant i l'últim correu que tinc sobre aquest tema és d'ahir a la tarda i per tant després em poso a la seva disposició per explicar-los-hi. I de totes maneres l'única actuació possible que farem ara, però que som conscients que durarà molt poquet però que tampoc costarà diners, serà anar rejuntant, fent un tema de manteniment, rejuntant amb sorra els forats que hi queden, i si d'aquí 15 dies no tenim una solució tècnica sobre el tema, segurament haurem de prendre una decisió que no ens agrada, que és reformular, retirar les llambordes, no només no ens agrada perquè no dona característica urbana a la riera, sinó perquè té un cost important retirar les llambordes i fer un paviment elàstic diferent del que hi ha ara. Per tant, a mi m'agradaria que després, si volen, poguessin després o demà parlar amb els tècnics, perquè si fos una solució fàcil ja estaria feta. Ja estaria feta. Bé, gràcies. Tornem a preguntar a l'equip de govern sobre la situació del solar contigu a la plaça Montserrat. En un ple anterior vàrem preguntar sobre els riscs que suposa el fet que actualment el seu accés és lliure per als nens que juguen des que va desaparèixer la porta que el mantenia aïllat. Posteriorment hem vist que s'ha posat una tanca provisional que no soluciona el problema del seu accés i a més augmenta la perillositat, ja que fàcilment els nens es poden enfilar i tombar-se fent-se mal. Som coneixedors de la resposta donada pel regidor d'Urbanisme en quant a que mentre no hi hagi un propietari definit del solar, la solució definitiva és difícil, però demanem que es busqui una solució alternativa a l'actual que únicament ha servit per augmentar el risc a la zona i per altra banda no ha resolt el problema. Respon el regidor, senyor Santi Fontbona. Sí, la col·locació de la tanca respon a una prevenció de dir aquí dintre aquest solar no s'hi pot entrar perquè és una propietat privada, però la tanca no és que es pugui saltar, és que la tanca es retira i s'hi entra. A dintre el solar, és més, es pot saltar per la paret perquè és una paret absolutament baixeta, vull dir, no és un mur allò insalvable. Per tant, torno a repetir el de l'altra vegada. L'Ajuntament ha fet una reclamació via l'Oficina de Gestió Tributària pels IBIs impagats d'aquesta gent. Ja vam explicar que aquest terreny està en un procés de subhasta i que calculem que aquest terreny, quan surti a subhasta, no el voldrà ningú perquè és una zona verda, per les característiques del terreny no val absolutament res, i que per tant la solució definitiva serà recuperar aquest terreny i tirar el mur a terra i incorporar-lo en el volum del que és la plaça. En aquests moments, i tornat a fer la consulta tècnica en funció de la seva pregunta i jurídica, no podem tirar el mur a terra i entrar en una casa, ni podem aixecar un mur, vull dir, no podem. No podem, perquè a més podríem rebre una reclamació sense una ordre judicial que així ho justifiqui,
doncs no podem fer-ho. Els primers que ens fa molta pena això som nosaltres, que ens agradaria tirar el mur a terra, que allò fos nostre, i fer una plaça una mica més gran del que és. No, sí, en qualsevol cas, la resposta, jo ja l'entenc, que mentre això no sigui propietat nostra de qui sigui, no es pot fer res, però clar, és que la solució alternativa que es va decidir, pensem que encara ha augmentat el risc d'això, o sigui que en tot cas que treguin aquesta tanca o que no sé, que posin una altra que no es pugui moure, o no sé jo, però clar, és que ara tal com està encara estem pitjor que abans. La solució, mira, jo estic obert a totes les possibles solucions, jo i els serveis jurídics a la casa. Es posa una tanca perquè per visualitzar que allà dintre no s'hi pot entrar. Però no podem fer res més, no podem aixecar una paret, m'entén el que vull dir? No podem aixecar una paret tancant allò, no podem, això és el que ens diuen. Però en tot cas, jo ho dic amb tota la sinceritat del món, si vostès creuen que hi ha una altra solució diferent, doncs la parlem amb els serveis jurídics i si ho veuen factible, perquè nosaltres no l'hem trobada, absolutament cap problema en executar-la, absolutament clar. A més, direm públicament que ha sigut la seva idea, perquè no es preocupin per això. Però ojalà poguéssim donar sortida immediata. Molt bé. Següent pregunta. Senyor alcalde, faig la següent pregunta. Al registre d'entrades del mes de gener hem pogut veure la sol·licitud que fa l'Ajuntament d'Arenys de Munt demanant la cessió de les lloses sobrants del projecte d'urbanització de la Riera. Quina és la resposta que s'ha donat a l'escrit per part del nostre consistori? Miri, encara no hem fet una resposta, però sí que li tinc que dir que tot és un tema que ens han fet l'entrada al gener, però que ens ho van dir-ho de paraula potser el mes d'octubre o novembre, que fa temps que estem debatint, que no hi ha unanimitat, però que jo com a alcalde estic disposat a donar-los-hi. Aquests 200 metres quadrats que demanen, perquè des de la brigada, des de fa més de 3 anys, tenim un munt d'aquestes lloses que estan allà i que jo crec que és un lloc públic perquè ho volen per davant de la plaça de l'Església i que seria com una donació que quedaria, que volen posar donació del poble d'Arenys de Mar a Arenys de Munt. Però en tot cas és un patrimoni cultural d'Arenys de Mar, no? No. El regidor m'ho explica una mica com és les lloses, no sé, pregunto, No estan catalogades, simplement. No està catalogat. I tenim... Però sí que hi ha gent que... Jo vaig anar a parlar amb Luc Palou, vaig anar a parlar amb Luc Palou, a veure què ell me deia, i em va dir, des del moment que es van treure, la catalogació era el conjunt, en el moment que s'han tret ja no hi ha catalogació. Llavors, en previsió de que puguem saber, també un altre dels tenim que saber era, ja veu que davant dels plataners seguim mantinguent les lloses, amb la que tenim podem anar fins a Arenys de Munt i arribar al Montseny amb aquestes lloses. Per tant, la intenció, i això ja dic, no hi ha unanimitat, però sí d'aquest alcalde és de cedir-los i donar-los a través d'un paper els 200 metres quadrats per la part que tenen ells davant de la plaça de l'Església. En tot cas no seran catalogats ni tindran un valor cultural important, però sentimental pel poble d'Arenys jo penso que sí, per la nostra vila. I precisament hi ha gent que ho ha defensat moltíssim i no sé, jo penso que es podria aprofitar per moltes altres coses, justament en aquests moments que estem en un moment de precarietat econòmica, i ara que disposarem d'una nova nau de la brigada i tot això que se'ns està dient, penso que seria important plantejar-nos algun projecte amb aquestes lloses i no tan alegrement fer una donació a Arenys de Munt, no sé, amb tots els meus respectes a Arenys de Munt, i que vostè els hi tingui tota l'estimació que vulgui, però penso que això el govern hauria de tenir una sensibilitat especial. Ja em dirà que ara estan en un lloc que no, el que vulgui, però són les lloses que fa molts anys que han estat aquí a la Riera i que gent, repeteixo, que els ha defensat moltíssim perquè poguessin fer alguna cosa, no per cedir-los tan alegrament, és senzillament això. No és tan alegrament perquè portem 4 o 5 mesos que estem debatent i jo li dic, no és un tema que tothom hi ha els seus pros i els seus contres, però entenc, i com vostè ja sap, que crec que fa més en aquests moments, a la brigada fa 3 anys i mig, no se les mira ningú,
i jo crec que ja poden estar bé, perquè també farem un servei als aranyencs damunt i els de mar quan anem per allà a la plaça de l'Església. Buscarem una compensació, doncs, sí, que ens arreglin alguna cosa que no ens baixi Evidentment. la porqueria Doncs miri, d'Arenys Amunt. miri, és Que allò, ho posin tapant la doncs, quan no hi claveguera. ha unanimitat, una de les coses que surten Per sempre és exemple, aquest tema. no? Perquè, esclar, si ells no estan complint els pactes que tenim amb aquest tema i nosaltres els hi cedim, repeteixo alegrement, Per unes això encara no els lloses. hi hem cedit ni hem signat res, perquè primer Doncs espero que no es faci. hem de Gràcies. solucionar algun d'aquests temes. Següent pregunta, puc? Sí, i tant. Preguntem a aquest govern quins criteris... Preguntem novament al govern en quina situació es troba l'espai cedit al Departament d'Ensenyament per la construcció de l'Escola Cinera, situat al Pla dels Frares. Fa dies que hem vist que s'havia reforçat el tancament, que s'hi ha col·locat una doble tanca i que no s'hi deixa aparcar cotxes. Hi ha algun problema afegit amb el mur que s'havia d'arreglar? O s'arreglarà? Ha fet finalment oficial la renúncia d'aquest espai al Departament d'Ensenyament, tal com ens va comentar el regidor Fontbona? El regidor d'Urbanisme, senyor Santi Fontbona. Sí, moltes gràcies. Bé, no sé si va ser l'últim ple o el penúltim, que vam contestar una pregunta semblant i vam dir que tindríem, devia ser l'últim perquè vam tenir una reunió fa 10 dies o així, amb el departament. El departament ens ha dit que vol retornar aquest solar, que no el vol. I l'Ajuntament li hem dit que és seu i que nosaltres d'aquella pastilla allà al mig, una pastilla d'equipaments estreta, doncs no té cap ús. Vaja, sincerament jo no hi veig cap ús urbanístic, no podem fer un equipament municipal en allà, per tant quedaria un espai entre el llindar de l'escola i el vial del Pla dels Frares inútil, que no podrà aprofitar ningú. O l'aprofita l'escola o no l'aprofita ningú. I per tant, això mateix li vam traslladar al departament, entenc que acabarem amb una guerra, podria ser que acabéssim amb una guerra, no, però amb una batalla jurídica per aquest tema. En quant al tema del vial, s'ha fet perquè, com vam dir també en l'últim ple, faríem una actuació de reforçament del mur que sustenta el vial. No perquè sigui un àmbit de l'escola que no ho és, perquè és un mur que sustenta el vial, per tant és una competència municipal, i per tant vam estudiar, vam tornar a revisar les cates i malgrat no hi ha hagut un moviment substancial, sí que hem cregut que com que hi ha hagut uns mil·límetres d'obertura, els serveis tècnics han cregut que era convenient privar o sigui, eliminar el pes dels cotxes aparcats de sobre mentre no es fa l'actuació que està projectada, que està pendent de contractació al voltant d'uns 30.000 euros. I recordo que a més vaig dir que això suposarà que potser haurem de no fer algun tema previst d'actuació a la via pública que havíem previst en el PAM perquè ha sortit aquest que no estava previst fer aquesta actuació. Per tant, entenc que tenen previst i hi ha la voluntat d'arreglar aquest mur. Sí, això ja ho vam dir-ho el mes passat. Llavors, si tenen la voluntat d'arreglar aquest mur, en el projecte del departament, li vaig dir que em va costar una mica dir-ho, però renunciaven o volien renunciar, oficialment no ho han fet, crec jo, per això li pregunto, que no m'ha contestat a la pregunta, si oficialment els hi han dit que renuncien a aquest espai. La condició era arreglar el mur per poder tirar endavant el projecte inicial que tenien per adequar-lo a l'escola. Per això és la meva pregunta. O sigui, el mur el pensen arreglar? Sí, tenen la voluntat. Doncs llavors, si no tenen la renúncia oficial, s'ha de dir al departament que ha de desenvolupar aquesta zona de l'escola. I es pugui entrar, per exemple, per la part de Pla dels Frares, pugui haver-hi una entrada i es pugui desenvolupar el projecte que hi havia de l'escola Cinera. Doncs, en tot cas, el departament ha canviat d'opinió. El departament no tenim una comunicació oficial, però ja li dic que vam mantenir una reunió amb la persona que elevarà l'informe amb les característiques que li estic dient. Per tant, si li dic una altra cosa, li estaria enganyant. No pel MURT ni per la seguretat. Aquesta va ser una discussió que vam tenir perquè
I els alcaldes vaig dir, escolti, el problema de seguretat i és igual sigui competència de l'Ajuntament o sigui competència del Departament. Traspassant la responsabilitat, les administracions no solucionem la seguretat. Per tant, els nostres serveis tècnics no hi ha un problema de seguretat per l'escola, hi ha un problema de seguretat pel vial de dalt, això tècnicament. I els arguments del departament és que aquell espai té uns desnivells tan grans que no pot tenir una utilització educativa. Bé, aquests són els arguments del departament, de la persona que va venir, que no són uns arguments compartits per l'Ajuntament. L'Ajuntament, almenys el govern, i espero que amb el suport dels grups de l'oposició, defensarà que aquell espai ha de ser un espai incorporat en l'àmbit de l'escola, que és un espai que de moment l'escola no hi pot donar una utilitat educativa, no li pot donar una activitat de conreu, no li pot donar una... Potser ara no ho pot fer, però d'aquí 10 anys potser ho podrà fer. I per tant, la posició de l'Ajuntament és tan clara com aquesta. La posició del departament, doncs, pel que em diu, deu haver canviat, perquè no parla ja només del tema de seguretat, sinó parla d'utilitat, i des d'aquest punt de vista jo crec que faran tots els tràmits judicials per desprendre's d'aquesta parcel·la. I nosaltres farem tot el que estigui en la nostra mà perquè això no passi. I tindrem un conflicte amb el departament. De tota manera, torno a reiterar que el problema de seguretat sembla que hi és, perquè si hi ha una doble tanca i no deixen aparcar i els tècnics han vist, encara que sigui mínim, que hi ha unes petites esquerdes que s'han ampliat, igualment s'ha de fer una actuació. Per tant, entenc que s'ha de fer. I aquesta zona, si no la vol el departament, que també es pot canviar de criteris i tot el que vostès vulguin, i fan la renúncia oficial, aquesta part també es pot, o sigui, almenys s'ha d'obrir i s'ha de poder circular fàcilment per la vorera perquè els nens puguin anar a l'escola i jo li dono idea, si vol. Hi ha una zona que es pot aprofitar per fer aparcaments o per fer un parc o per fer el que vulguin anant cap a l'escola des d'aquesta zona, per exemple. No li puc dir res més. Sí. Li torno a repetir. El problema de seguretat no és de l'escola. No, ja ho sé, és el vial del Pla dels Frares, evidentment. És del vial, i per tant, per això, del vial pels cotxes, per col·locar-hi pes. I torno a repetir. I els nens van a l'escola per la vorera. I està tancada i no es pot accedir per la vorera. Sí, em deixa acabar d'explicar. Jo crec que hem fet el que teníem que fer. En tot cas, el que no s'ha fet amb altres ajuntaments, que és prendre una decisió sobre una situació no de perill, sinó d'un cert perill, que sembla ser que ja se'n tenia coneixement. Ja se'n tenia coneixement, com vostè era regidora, però en tot cas el govern que ha pres aquesta decisió de garantir per sobre de tot un possible tema d'inseguretat ha sigut aquest. I el govern que ha decidit arranjar el tema de seguretat d'aquell mur ha sigut aquest. Altra cosa és el del departament. Si vostè em diu que està bé que renunciem a que el departament ens retorni tot això, parlem-ne. I li haig de dir que és una zona d'equipaments, no d'aparcaments. En tot cas, haurem de canviar la qualificació urbanística. No tot serveix de tot. Les qualificacions urbanístiques són les que són i són les que tenim. I no perquè sigui un solar s'hi pot fer una dutxa. I per tant, benvingudes totes aquelles idees de si vostè creu que s'hi pot fer alguna cosa en aquella pastilla, si és de l'Ajuntament, jo li agrairé moltíssim, perquè igual és una idea... El que no volen fer és un accés per dalt a l'escola, això ja li dic. No vol, ens ho va dir amb tota claretat, que suposa un perill per les pendents, per tota una sèrie... Però, de veritat, he de dir que amb tota la sinceritat del món, el mateix que he dit abans, qualsevol idea, qualsevol proposta, vostè sap que sempre que hi ha hagut alguna cosa, doncs
l'hem atès no només, i a més l'hem tingut en consideració com una opinió, perquè són qüestions molt lluny de la política, tot això. Són qüestions de la gestió que tots veiem que tindria que ser. Per tant, jo la convido el dia que vulgui, de veritat. En parlem amb els tècnics, mirem a veure què podem fer. En tot cas, no només per al·lusions, perquè estàvem realment a govern, sabíem, i era finals de mandat, que sabíem que s'havia d'arreglar aquest tema, sabíem el pressupost i no es portava a terme. No es va portar a terme, perquè hi va entrar un altre consistori, un altre equip de govern. I fa 2 anys que hi ha un paper que diu tancament provisional. És l'única cosa, vull dir, ho entenc perfectament, el que vostè em diu, però a mi se m'acaba el mandat, no puc, si estic a l'oposició, evidentment no estic a l'equip de govern i no puc tenir aquestes decisions. No, jo el que li he dit és que he pres aquesta decisió des que estic aquí, que sóc coneixedor del tema en profunditat, que vaig demanar unes cartes que em donguessin unes certes garanties de que si el mur s'obria molt poc o gens, el mur s'ha obert molt poquet, però crec que s'ha de garantir això i per tant aquesta decisió és la que hem pres, res Molt bé, més. en tot cas ho celebro i ja li dic, repeteixo, a veure si d'una vegada per totes aquest tancament provisional s'obre i es pot anar a peu a l'escola. De l'altra no tinc competències d'urbanisme, per tant tampoc sé exactament si pot fer una cosa o l'altra i m'agradaria més que un aparcament es fes una zona verda i evidentment un espai més públic per la gent que està de la zona i els que van a l'escola. Més preguntes d'iniciativa. La 6a. Preguntem a aquest govern quins criteris es fan servir a l'hora d'estimar les al·legacions presentades per les persones que han estat multades per temes d'aparcament. No considerem normal que aquest passat mes de gener 3 regidors d'aquest Ajuntament han presentat un total de 11 al·legacions a sancions de trànsit si tenim en compte que estan en possessió d'una targeta d'aparcament gratuïta a la platja i encara trobem la situació més estranya si considerem que aquest fet es ve produint de forma reiterada cada mes. Respon la regidora de Governació. Gràcies, senyor alcalde. Li contesto jo perquè durant uns mesos vaig ser la instructora. Actualment és un funcionari municipal. Personalment crec que un polític no ha de ser instructor dels expedients sancionadors i actualment no és cap polític. Doncs els criteris que fan servir els instructors dels expedients per proposar a l'alcalde les sancions o sobreseïments dels expedients per infraccions a la normativa que regula els estacionaments són els que estableixen les lleis que regulen el procediment sancionador amb la matèria, que en essència es refereixen a l'existència o inexistència de prova de la comissió dels fets que constitueixen infraccions a la normativa aplicable, l'exacta determinació dels fets i a la valoració racional de les possibles circumstàncies que concorren en els fets, com ara la possibilitat de concurrència de causes de força major o no. En aquest sentit, els responsables polítics, com vostès sabran, no intervenim ni exercim cap tipus d'influència sobre els funcionaris que porten a terme aquesta funció. Doncs qualsevol ingerència seria contrària a la llei. Dit això, els regidors que han fet aquestes al·legacions o que han pogut fer aquestes al·legacions han estat en tot el seu dret de poder estar d'acord o no amb les denúncies que se li hagin posat i tenen tot el dret de fer aquestes al·legacions. Una altra cosa és que se'ls estimi o no se'ls estimi, que és l'instructor que regula els expedients el que decideix l'estima o no estima dels expedients. O sigui, de l'al·legació, perdona. No, jo tota l'explicació que m'ha fet en relació als expedients i les sancions de trànsit em sembla molt bé i penso que també és bo fer pedagogia, però entendrà la nostra mala intenció a l'hora de fer aquesta pregunta quan entenem que els regidors d'aquest Ajuntament, la majoria, no és el meu cas, per exemple, jo no l'he acceptat mai, tenen una tarja d'aparcament gratuït en la zona de la platja i no entenem per què hi ha d'haver 11 sancions de trànsit a regidors de l'Ajuntament si per moure's per Arenys poden anar a peu perfectament i en cas que vulguin aparcament doncs tenen el que té tothom, però a més tenen una tarja que identifica per fer-ho. No ho entenem, realment. I és més, ens ha preocupat molt, aquest mes ja hem quedat fora de mida amb aquestes 11, però és que ja veníem de cada mes que n'hi havia 3, 5, 4, 6, les que sigui, no? I realment ens alarma, de veritat, aquesta situació. I pensem que, o volem demanar a tots els companys que estem en aquest consistori, que fem servir
que anem a peu i que aparquem on te toca i així no tindrem sancions i no tindrem al·legacions i no caldrà que un instructor que no sigui polític hagi d'estimar si el regidor de torn se li ha de posar o treure la multa. Sí, jo només dir que en aquest cas són temes molt personals, vull dir, cada regidor està dintre d'estacionar el vehicle. Clar, és una cosa molt personal de cada un. Jo, si vostè vol parlar directament als regidors que vulgui, però clar, no, nosaltres, és a dir, el fet de que presenti les al·legacions estan dintre de la legalitat, de la normalitat i del dret de poder fer-ho. No podem fer, personalment crec que l'instructor tampoc pot negar a un regidor fer una al·legació. Ja he vist, però que hem tingut la cura de no posar noms i cognoms en aquestes 11 sancions, tot i que són reiterades. En tot cas, doncs queda dit i demanem que no es tornin a repetir aquestes situacions quan hi ha alternatives bones i factibles, no només pels regidors, sinó per tots els arenyencs d'Arenys de Mar, evidentment. Passo a la següent pregunta. No passi, d'aquí volem intervenir uns quants. Entre ells el regidor Joan Miquel Llodrà, sisplau. Bé, jo per al·ludit, perquè jo he presentat una instància perquè se'm tenia una multa. Primer de tot, jo no tinc el rètol com a regidor de l'Ajuntament per poder aparcar a tot arreu. El tinc per aparcar a la platja. No, a tot arreu no, a la Picordi, dic jo, a la platja. No, ja ho sé, però és que a més podríem disposar si ho demanem a la Belén Quintero per poder aparcar a altres llocs. Jo aquí, vostè està marejant a l'audiència i a la resta de convilatants perquè, òbviament, no es pot parlar tan alegrement com repartim també pedres de la Riera a Arenys de Munt. Jo, la instància que vaig presentar, vostè, quan fa referència a tot això, s'hauria de comentar cas per cas. Primer de tot estava exercint jo com a regidor i, en segon lloc, estava en un lloc d'Arenys que, òbviament, jo no podia anar a aparcar a la platja. Per tant, no es poden fer aquestes afirmacions que fa vostè i aquests dubtes que té i aquestes preocupacions que li desperta aquest problema tan frívolament quan, òbviament, a darrere hi ha un cas. Òbviament, jo com a persona que soc, i si la multa me l'haguessin posat com a Joan Miquel Llodrà, fora d'hores de l'Ajuntament, jo no hauria presentat cap instància. Jo no vull parlar pels altres perquè no els conec, però crec que s'ha de ser molt més curós i no es pot confondre la gent i pensar que aquí els regidors abusem del nostre càrrec de regidor, que és el que vostè, en el fons, ens vol dir. Gràcies. Exactament, m'ho ha encertat, és el que he volgut dir. No he volgut confondre ni marejat res. He dit que em sembla un timo i una estafa cap als arenyencs que es presentin 11 reclamacions de regidors, que n'hi hagin 8 o 9 de la mateixa persona. Jo no li havia posat noms, i em sembla que vostè en té una des de l'any i mig que porta... No, des del mig any que porta govern. I les altres que m'han posat les he pagat. Estic en el meu dret com a regidora de, si no veig actuacions clares dels companys del consistori, doncs de dir-ho i de denunciar-ho públicament. I tant que sí, però jo això se'n diu demagògia. D'això se'n diu demagògia. Ni he sigut frívola, perquè si hagués volgut fer demagògia, suposo que hagués dit noms i cognoms, no ho he fet, i no ho sé, per les cares que he vist d'alguns altres regidors, penso que fins i tot encara dona la raó. Perdoni, només faltaria que donés amb unes preguntes que són control del govern, que no té res a veure, que vostè digués noms i cognoms de regidors. Només faltaria, perquè si vostè el que vol és que abusem els regidors, sap què podem fer amb una multa? No passar-la per registre. Que això es podria fer. Per primera vegada... Això és molt perillós, això que està dient. No, però és que vostè... No, doncs ja està. És que vostè públicament sap què fa? Què Tirar la faig? pedra i amagar la mà. Perquè ara vostè, un tema que no toca per res amb un control de govern, ja fa que... Què és el que li interessa? A vostè de la pregunta li interessa això. El merder. No, m'interessen les coses que no es fan ben fetes, alcalde. Em deixa parlar a mi? Acabi. Per primera vegada no és un polític, no és el regidor de governació de torn el que posa i treu les multes. No és la primera vegada. És un funcionari d'aquest ajuntament que les posa. Més transparència que ara, i qualsevol regidor és regidor i és ciutadà. I qualsevol ciutadà, perquè vostès ja que perden el temps mirant si els regidors ens treuen multes o no, veurà que a 100 cada dia. Al mes, 1.000 ens posa els arenyencs. Els regidors són igual que els altres i tenen el dret a fer al·legacions. Vostè dubta de si fan al·legacions perquè després els hi treuen. I no tenim potestat, perquè no ho fa un polític. Ho està fent
des de serveis jurídics ho fan. I és escrupolós. Per tant, vull que quedi clar que qualsevol regidor d'aquest Ajuntament té el dret a que li posi... No té el dret, o sigui, se li posen les multes i té dret a presentar al·legacions. Que els hi posin o no, perquè aquí la resposta està si les paguen o no les paguen o si les estimen o no. Que suposo que com a qualsevol ciutadà n'hi ha que sí i n'hi ha que no. Però això mai a la vida. És que si comencem així també mirarem si els regidors que tenen pàrquing per aparcar a la platja només el fan servir quan està a la platja, quan estan de regidor, o el tenen tot el dia i se'n van a Barcelona i aparquen aquí. O si els caps de setmana, quan surten per sopar per Arenys, també fan servir el seu tema de regidor. I així ens podrem continuar. Però hi ha temes que en aquest Ajuntament és que hi ha temes que no es treuen. I vostès saben posar el dit a la llaga a temes que un hi serveix per això, perquè ara demà en les seves tertúlies, els seus amiguets, alguns grans comencin a parlar de que si els regidors de govern es treuen les multes. I això és molt greu, perquè més transparència, que siguin els serveis jurídics d'aquest Ajuntament, que siguin els que s'encarreguen de treure les multes, quan no era el polític de torn, que vostè entendrà que era més fàcil, entenc jo, que sigui el polític de torn, el teu company, que te les tregui, que no que sigui la persona de serveis jurídics que no saps, doncs jo crec que és més transparència que abans. Per tant, no ens vingui a posar-se les mans al cap que si 4, que si 5, que si 6. Això ha passat 11, 20 o 30. Però jo li dic, hi ha coses que no es controlen ni que mai ningú s'havia atrevit a fer preguntes en un ple d'aquests, perquè això no crec que sigui d'un control d'un govern. És simplement d'això que a vostès els agraden i que saben fer safreig. Ho trobo indignant, indignadíssim. I jo sóc el primer, em sembla que des que sóc alcalde no sé si me n'han posat cap, m'és igual, i si he fet al·legacions o si les he pagat. Però jo quan he estat a l'oposició com a regidor les he posat i el regidor de torn a vegades me les ha posat a al·legació i a vegades no me les ha fet. I això no té que culpabilitzar absolutament a ningú. Ara ja només faltaria ja que en els plens ens vinguessin a donar lliçons de si hem d'anar a peu, de que si tenim que anar a la Raureta al cotxe hem d'anar a peu, només faltaria. Cadascú va amb el que vol, accepta les targetes que vol i presenta les al·legacions que vol, les que creu que té raó i les que no ho creu. I si vol a partir d'ara miraré, jo ara ens posarem a mirar, que no ho he fet a la vida, què gasta la gent de telèfon, què gasta l'oposició, a la vida jo miraria i jo signo què gastem tots, què gasta vostè o què gasta la persona que en té. Mai a la vida se m'ocorriria fer això amb algú de l'oposició, ni si les targetes que tenen com a membres que tenen per aparcar, si vostès aparquen quan estan fent de regidor, l'aparquen per ús personal. És que si arribem a aquests punts, estem ja... Només falta que la política, que ja està prou denigrada, vostès encara ajuden a fer una sensació aquí, aquest poble hi val tothom. I per mi és vergonyós tenir que sentir preguntes com aquestes i que vostè, ja ho sé, vostè té molta diàleg i ara ens farà la seva dissertació. Però jo li dic, això no és un control de govern, ni això tenim que aguantar que amb aquests tons encara lliçonadors. No, jo per mi sí que és un control de govern i per mi com a regidora de l'oposició estic amb tot el meu dret de preguntar allò que veig un comportament que no és lògic entre els regidors que hi ha en aquest Ajuntament, que no aparquen bé i que després han de recórrer a les sancions, que se'ls tregui les sancions. No entro ni surto si l'instructor ha de ser polític o ha de ser un civil o ha de ser un laic o qui sigui. Però no penso que sigui cap frivolitat parlar d'aquests temes, com també vostè ara apuntava el tema telefònic. Doncs probablement s'hauria de portar un control de la despesa, perquè probablement la majoria de gent en fa bon ús, però potser algú no, tant els treballadors de l'Ajuntament com els responsables polítics. I penso que no està de més que els nostres ciutadans puguin conèixer si algú es passa, doncs que se li faci un advertiment o el que correspongui. I no em sento, de veritat, al·ludida per tot això que m'ha dit. Ara vostè amb aquestes maneres i aquestes frivolitats i aquesta demagògia no. Jo crec que és lògic que preguntem aquests temes. Vostès ens passen el registre d'entrades i sortides de l'Ajuntament i de la mateixa manera que hem preguntat per l'escrit d'Arenys Amunt, perquè hem vist un escrit que deia que l'Ajuntament ens demanava les lloses, si n'hem vist 11 al·legacions de sancions de trànsit, em sembla que és lògic que preguntem què està passant amb les sancions de trànsit i quan això passa cada mes. És que ja ho hem dit que no ha sigut aïllada. Ho deixo aquí perquè tampoc voldria que se m'ho prenguessin tan malament. Vostè ja ha fet la feina aquesta nit, que és treure aquest tema. No, ara no em talli vostè. Jo ara acabava. Que és legítim, que és ètic i és més que és la nostra funció vetllar també perquè aquests temes els regidors de l'Ajuntament siguin igual que la resta de convilatans. Per això som, igualment, aquests regidors d'aquest Ajuntament són iguals que la resta de convilatans, que quan si vostè mira el registre, que el miren, però ja veurà cada dia la quantitat de gent que presenta al·legacions. La quantitat de gent que presenta al·legacions. Per tant, no hi ha res diferent. Per tant...
No, si volen ja m'han entès. Jo he dit que ho deixo aquí. I tant que l'hem entès. I s'espero que el poble entengui que això, evidentment, no era el puesto per denunciar-ho, ni crec que s'hagi de denunciar res, sinó que han tret ja el que sigui. Ja li que demà, el que aniria bé i demà a la portada de la ràdio, els regidors del govern passen per... Això és el que a vostès els interessaria i seria el súmum d'allà d'avui. Si hi ha la ràdio, ja demà tenen el titular, els regidors de govern presenten al·legacions, ja seria, aquesta nit ja està feta. Jo, de veritat, que si es pensa que jo vinc a fer aquestes coses aquí, doncs realment és que em coneix molt poc. Jo crec que sí. Perquè, de veritat, és que no em sento gens afectada, ni insultada, ni no. Perquè penso que estic fent la meva feina plantejant aquestes i d'altres temes. Jo no demano cap titular a la ràdio, cap ni un. Però penso que estic en el meu dret de fer aquestes preguntes. Està en el seu dret de demanar públicament. Quan algú s'ofèn és que allò no sé què li pica, de veritat. A mi em piquen moltes coses, gràcies a Déu, i altres per de moment piquen. Però miri, si li pot dir, vostè pot dir públicament si a mi, vostè que controla tant, jo he passat alguna... A mi m'han posat una multa, ho ha vist o no? No, no ho recordo. No, li dic, perquè clar, quan diu que s'hi pica, m'apico pels meus regidors. I em pico igual que si algú fes alguna cosa dels regidors de l'oposició. Entenc que unes multes que presenten, escolti, és el procediment legal. Algú fa una infracció o no, el multen i presenta una al·legació a l'Ajuntament públicament amb registre. Alguna cosa a dir? És que em sembla molt fort. I que això va passar amb unes persones dels serveis jurídics, que ja no passa cap polític, perquè els regidors de Torre abans, el regidor el Jordi Pera abans, el senyor Burcet abans, el regidor Ersa, o la Belén, eren els que decidien, imagini's la diferència. Ara és un òrgan que no té res a veure amb els polítics, una persona que bé, no sé ni qui és el que ho posa. O sigui, més transparent que això, i que vostè ho vulgui donar a tall de notícia, jo crec que les preguntes d'aquest consistori tindrien que ser més categoria política. Miri, jo en tot cas, si la polèmica l'ha acabat creant vostè, si demà és titular aquest tema a la ràdio em sabrà molt de greu, perquè crec que s'han tractat temes molt importants i transcendents, i que si aquest ho fos, doncs, en tot cas serà per la transcendència que vostè hi ha donat. Jo una pregunta normal i corrent, i que segueixo reiterant que estic en el meu dret de fer. Passo a la següent. Diu, al registre de sortides del mes de gener d'aquest Ajuntament hem pogut veure el titular de la notificació feta al Servei d'Ocupació de Catalunya de renúncia de la subvenció a la Llei de Barris expedient 2012. Per què s'ha arribat a aquesta situació i quin és el camí que pensa seguir aquest govern pel que fa a l'aplicació del projecte i a les obres previstes en el calendari? Molt bé, el respon el regidor de Promoció Econòmica, Àlex Acero. Sí, li responc jo perquè la subvenció a la que fa referència no té res a veure amb les obres del projecte relacionat amb la llei de barris. Per tant, aquestes no es veuen afectades. La convocatòria de subvencions fou per a la realització d'uns projectes ocupacionals, 6 o 7 projectes, i nosaltres vam presentar proposta per a 3 d'aquests programes. I d'aquests 3 que vam presentar, el més important per nosaltres era, en certa manera, la reedició de l'escola-taller per formar i ocupar persones, i això anava vinculat a la llei de barris. Aquesta, que era la que nosaltres més interès en teníem, no va ser acceptada. Va ser acceptat els altres 2 programes que realment es van veure molt afectats per aquesta retallada, i aquestes són les que vam renunciar. O sigui, només és això. Gràcies per l'explicació, i realment és bo perquè realment ens havíem pensat que s'havia fet la renúncia al tema de la llei de barris. Preguntem al govern si tenen coneixement de l'estat de les obres de DIF de condicionament de l'estació d'Arenys, unes obres que s'estan allargant en el temps i que molts usuaris de Rodalies cada dia en pateixen les conseqüències. Ens agradaria conèixer també si la caseta tipus búnquer de ciment que hi ha tocada a la Nacional 2 i que visualment podríem qualificar que fa molt d'ulls, si ha de quedar per sempre o és un provisional d'obres. Respon el regidor d'Urbanisme, senyor Santi Fontbona. Sí, moltes gràcies. De fet, vam fer una visita d'obra, convidats per a DIF, jo he fet també uns 10 dies, una cosa així. Això ja ho he fet declaracions a la ràdio, per tant, això és públic, vull dir, això que diré ara en el ple, aquells que segueixen l'actualitat municipal ja ho coneixen. Vam fer una visita, convidats per a DIF, on vam veure que tota la part substancial d'obra està feta, les andanes, els subterranis, els ascensors, i el problema que té DIF en aquests moments és que no pot fer el tancament
la Generalitat no autoritza fer el tancament de l'estació per la zona de platja, diguéssim, perquè l'Ajuntament el mes de juliol, o principis d'agost, no recordo ara exactament, van fer un informe desfavorable perquè enteníem que això no solucionava el nostre problema d'accessibilitat a aquella zona de platja. I ens van plantejar aquest tema, nosaltres els hi vam dir què és el que pensàvem, els hi vaig dir que no pensava canviar d'informe i que en tot cas ens presentessin juntament amb la Generalitat algun tipus de solució perquè nosaltres poguéssim canviar el nostre informe. Per tant, si no hi ha asfalt tancament de dalt, en principi és perquè la Generalitat no els autoritza, perquè nosaltres hem fet un informe desfavorable. Al tanto, no hem denegat un permís perquè no som, ho dic perquè s'entengui què vol dir un informe desfavorable. Nosaltres no som qui donem el permís, per tant la Generalitat, si vol en el seu moment, podrà donar un permís. I la voluntat d'aquest govern, ja ho hem dit a la ràdio, és continuar defensant almenys algun tipus de mesures de permeabilitat de l'estació cap a la platja. Quan ens cridin en tornarem a parlar. Celebro, en tot cas, que la Generalitat no hagi donat permís almenys de tancament a la zona platja. La segona part de la pregunta, regidor, desconec, perquè ara que m'arriben les preguntes no he pogut mirar el projecte d'obres, si aquest vostè búnquer qui diu forma part del projecte o no, no ho sé. Sí, això és la pregunta. Doncs vostè ho sap que forma part del projecte? No ho sé. No, dic que en tot cas ja ho miraré i li contestaré, però em temo molt que per la construcció tan sòlida de l'edifici aquest formi part del projecte, perquè una barraca d'obra no es fa d'aquestes característiques, però en tot cas li consultaré en el projecte que em mirin i que em diguin si forma part del projecte o no forma part. Sap del que hi parlo, que fa mal d'ull segur, Jo crec que deu ser algun tipus d'instal·lació transformadora o alguna cosa així, no sé, però en tot cas ja ens ho mirarem. Aquesta part de resposta, gràcies. Preguntem al govern, després de la resolució emesa per l'òrgan administratiu de recursos contractuals de Catalunya, l'OARC, que conclou que s'ha de repetir el concurs d'adjudicació de la recollida selectiva a tot el municipi, quin és el calendari que s'ha previst d'actuació? Sí, vam fer una reunió tècnica entre els serveis mediambientals i els serveis jurídics de l'Ajuntament i vam demanar un projecte de bases tècniques, de plec de condicions tècniques al Servei de Mediambiental, que s'han compromès a tenir-lo preparat el 25 de març. A partir d'aquí entrarem en un estudi administratiu per mirar que no es puguin tornar a repetir situacions com la d'ara i que, per tant, sigui un plec amb totes les seves característiques el més acotat possible. Amb tot el que això vol dir, perquè cada vegada, això no aquest Ajuntament, serà una espasa de Damocles que els hi cauen als ajuntaments que per una coseta de res es tinguin que continuar fent repetir concursos. I, per tant, a partir d'aquí, la previsió és fer el plec administratiu i portar-ho el més aviat possible a aprovació en aquest ple. Llavors, voldria dir que la implantació a tot el terme municipal de la recollida, quan seria factible? Quin període estaríem parlant? Miri, no cauré amb la tentació de dir-li un dia, perquè després em diran un ple. Vostè va dir tal dia. Tampoc vull dir el novembre o el desembre perquè potser és l'octubre o el setembre. Això depèn de moltíssimes circumstàncies. Depèn de la disponibilitat, depèn de que jurídicament es vegi tot bé, de que no s'hagin tornat a repetir plecs de condicions tècniques perquè no estan prou bé, depèn d'una discussió donada l'experiència bastant important. A més dels plaços de publicació obligatoris
i a més dels procediments de licitació amb els seus corresponents plaços de publicació obligatoris. Per tant, deixem-ho per dir-ho d'alguna manera, en el quart trimestre d'aquest any. Potser és una mica abans, però potser és el quart trimestre, vull dir. Molt bé, lligada a aquesta pregunta i més enllà del concurs i entenent que aquest tema pot anar per llarg, preguntem a aquest govern si pensa emprendre accions contundents contra la baixada de guàrdia sistemàtica i la quantitat de bosses mal reciclades que ha de recollir dia sí dia també la brigada per tapar les vergonyes d'aquells qui no reciclen bé. Bueno, la brigada no fa res més del que ja es feia quan es va posar en marxa, que és recollir, crec que ja ho vam contestar-ho en el ple passat, quan es va posar en marxa en el mandat passat el sistema de recollida selectiva, que és deixar les bosses un dia, recollir-les sistemàticament un dia per setmana, o sigui que és el dilluns, em sembla que m'ha comentat el regidor de la brigada, això ho vam contestar-ho en el ple passat, i quan es detecta un lloc que hi ha un accés escandalós, fins i tot en certs problemes de salubritat, doncs es fa una actuació concreta. Més enllà d'això, què farem? Bueno, allò que pensàvem fer amb la posta en marxa immediata de la recollida selectiva, doncs ho avançarem, no esperarem. Per tant, dues coses. Una és l'aprovació de l'ordenança, que com els hi vam dir en el ple passat, estaria des de serveis mediambientals estaria fet el 15 de febrer, efectivament està feta, d'aquests moments està en l'àmbit de la discussió tècnica dins els serveis mediambientals, dins els que han treballat estan fent un repàs i una d'això, i per tant el criteri serà portar a aprovació aquesta ordenança el més aviat possible, com estigui enllestida tècnicament, i l'altra és aquella campanya que teníem prevista per l'inici de la recollida selectiva, doncs la farem abans, en dos àmbits. La idea que els hi vaig proposar a serveis mediambientals és que proposessin dos àmbits, un el reforçament de la recollida porta a porta, en l'àmbit allà on està fent, però l'altre també fer una campanya amb el sistema de recollida selectiva que ja s'està fent ara en allà on no hi ha porta a porta. Recordem que ara també s'està fent un sistema de recollida selectiva on no hi ha porta a porta. Menys l'orgànica, hi ha un sistema de recollida selectiva. I per tant, una campanya en aquestes dues línies, nosaltres pensàvem que abans de l'estiu això podria estar en marxa, preparant-nos una mica, sobretot per allò que passa a l'estiu, que hi ha gent que ve de fora i que no sap com funciona i tot això. Aquestes són les dues accions, jo crec que més contundents. Tenir una ordenança, com vostè diuen, per poder-la aplicar i per poder, en tot cas, posar expedients sancionadors i fer una campanya informativa. Molt bé, celebrem aquestes dues qüestions perquè molt ens temíem que allò que tot esperant que el concurs no es tirés endavant i pensant que havia de ser l'empresa guanyadora qui pagués la campanya, doncs que quedés per fer aquesta feina. Que l'ordenança sigui realitat també ho celebrarem i jo l'únic que li volia matisar, tal com ho vaig fer al ple del mes passat, quan el regidor de serveis em va respondre que la brigada sortia només els dilluns i un sol agent, que no és cert, que jo els veig cada dia, vull dir que ara en tot cas no ho posarem veu d'algú altre, passen més de 3 dies sovint, hi ha dies que 4 a la setmana, amb el camió ple, que passen 2 agents i que tapen realment les vergonyes, i abans deia, sempre s'havia fet, no, abans es deixaven allò per vergonya aliena perquè la gent, si se'ls hi recull, doncs ràpidament agafes els hàbits d'incivisme més ràpids i no es feia una recollida ni diària, ni cada 2 dies, ni cada 3 dies, ni setmanal. En tot cas, aquesta matisació que al ple del mes passat també vaig fer i que també, en tot cas, li puc ensenyar en fotos diàries fetes a la via pública. Aquesta és la seva apreciació i la seva exposició pública aquí, que com li he dit, no puc compartir perquè els informes tècnics que venen de la brigada em diuen que un dia ho fem sistemàticament, que és el dilluns, perquè al fi de setmana hi ha una acumulació molt important de brossa mal deixada, suposo que per la gent que ve els fins de setmana, i que els altres dies, si hi ha un punt d'acumulació important, repeteixo, si hi ha un punt d'acumulació important, es fa. Per tant, deixem-ho aquí. Segurament no tenim els mateixos punts de vista coincidents amb aquest tema. Segurament no.
En el mateix sentit, preguntem al govern si pensa fer el manteniment dels contenidors soterrats. A la Nacional 2, cantonada amb el carrer d'en Riera, per exemple, ja fa dies que hi ha un contenidor trencat. I no parlem del contenidor del davant de l'Escola Cinera al carrer Pau Costa, perquè ja hem sentit masses vegades l'argument esgrimit pel regidor que aquest no toca. Doncs li diré que pensem fer el manteniment dels contenidors soterrats que ens pertoquen com a administració pública a pagar amb diners públics. No farem el manteniment de contenidors soterrats que no s'han de pagar amb diners públics. El de davant de l'estació és un contenidor amb un espai públic que s'ha de mantenir amb diners públics i cada cop que es faci malbé, tard o d'hora l'arreglarem. Els contenidors que no s'han de mantenir amb diners públics no ho farem. Requerirem en el responsable de fer el manteniment que ho faci. Ja li vaig dir el mes passat que hem fet diversos requeriments. Per a la seva tranquil·litat, dir-li que m'hi vaig entrevistar personalment amb els promotors, deu fer com uns 15 dies, per temes de bareu, de pla general, i un dels temes, a més, va ser aquest. Per tant, més del que fem mentre l'urbanització no estigui recepcionada a l'Ajuntament, no ho podem fer. No ho podem fer i jo no donaré l'ordre que es gastin diners públics. Vaig donar l'ordre de posar un cartell indicant en aquells contenidors que posa alguna cosa així com contenidors fora de servei a l'espera que l'empresa promotora els arregli. Els contenidors que estan més a prop són els següents. Les coses clares i la xocolata espessa. En tot cas, li he preguntat si pensa fer el manteniment dels contenidors soterrats de la Nacional 2, del carrer d'en Riera, que fa setmanes que estan trencats. I li repeteixo això, I miri, el de l'Escola Cinera a mi em sap greu perquè està davant d'una escola i em sap greu. Mira, ara podem aprofitar una cosa. En el plec de clàusules que ara es portarà a nova licitació, nosaltres havíem fet l'aportació en les reunions prèvies, en el primer plec, de que davant de l'Escola Cinera no hi hagués cap contenidor, que es retiressin i que es fes el porta a porta en aquella zona. Per tant, es podrien retirar perquè no hi hauria cap problema, no els hauria d'arreglar. Li agrairé que em faci arribar aquesta petició per escrit, la traslladaré als serveis de Medi Ambient, per si tècnicament ho creuen oportú. Ja li asseguro que políticament cap problema. Doncs serà perfecte. Ja li asseguro. En quant als contenidors que ens toca fer el manteniment, ja li he dit, i he contestat abans un prec, el fem i el farem. Quan en tenim coneixement, l'aparell administratiu es posa en marxa, aquell que ens dona la possibilitat de gastar-nos justificadament diners públics, i per tant, a partir d'aquí es comunica a l'empresa que tenim que ens els arregla i l'empresa ens diu, no ve als 5 minuts, l'empresa ens diu, vindré la setmana vinent. No, deu fer uns 15 dies aproximadament, menys i tot potser. Perquè, a més, quan en tenim coneixement, que a vegades en tenim coneixement i a vegades tardem uns dies en tenir el coneixement, però ja li dic, el contenidor de davant d'allà de Casa Poncio, aquest està previst que vinguin aquesta setmana. És més, jo diria que m'han dit els serveis mediambientals que l'empresa va confirmar que vindrien demà, però ja no m'atreveixo perquè si es retracen diran que per què no ve demà, però no serà pas per culpa nostra. En tot cas, celebrem que aquests sí que s'arreglen i que aquesta empresa, que sembla ser que és d'aquí la cantonada d'un poble d'aquí veí, doncs trigui tants dies a venir a arreglar, però esperem que sigui ràpid. I li repeteixo, els contenidors del Cinera s'hauria de fer alguna cosa perquè estan a davant, i ja ho sé que no s'han de gastar diners públics, però estan davant d'una escola pública, que hi ha molts de nens a l'entrada. I per tant, o els retiren, ja que la promotora està incomplint uns requeriments,
o no sé, alguna cosa hauran de fer, perquè fa molts mesos que estem parlant d'aquest tema, i no vull ser pesada amb aquest tema, però és que la gent es queixa, i els pares... sí, a mi I no ja no els pares, és que nosaltres com a regidors i com a ajuntament hauríem de I ser a una mi mica curosos amb aquest tema. m'agradaria resoldre-ho, però... I no faig demagògia, però perdoneu. no, vull dir, faria demagògia jo, i li diria una mentida, i no m'agrada dir mentida, si enfoqués el tema des d'una altra perspectiva que no fos la veritat. Les coses s'han de dir tal com són. I aquesta és d'aquesta manera. I en quant a ho de l'empresa, escolti, si té dubtes del que li estic dient, suposo que no tindrà cap dubte dels tècnics de medi ambient. Cap ni una. Demà els hi fa la consulta. Els hi farem arribar, doncs. De veritat, perquè ordre d'aquest regidor de no reparar el contenidor, en absolut. Ordre d'aquest regidor, com m'arriba un correu d'arreglar que un contenidor està espatllat, primera ordre del matí, què passa amb aquest contenidor, mireu què passa, perquè s'ha espatllat tantes vegades, perquè si cada mes ens ha de costar, vull dir, perquè tenim un problema de vandalisme, sembla ser, doncs ens tindrem que analitzar com solucionar aquest tema de vandalisme per altres bandes, les que siguin de vigilància o les que siguin. Moltes gràcies per la seva explicació, li farem arribar aquesta proposta i això ens porta a la convicció de que realment el porta a porta és més factible, no ens costaria tants diners i no hauríem d'arreglar tants contenidors trencats. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies.